nostra casa té la festa avui. Feu dolços de nata i coques de bull. Polimenteu fustes i emblanquineu murs, perquè Carles d'Òstria ha jurat els furs. Enrameu de murta, passes i carrers, abastim les piules, xavals i xiquets. Aclariu la gola amb vi moscatell, que no hi ha qui pare el pas dels maulets. Vine Pilareta, que pegui un sarsó, els peixos en l'aigua i els amos al cor. I si no l'empara el nostre senyor, tallarem la cua a Felip de Borbó. Es dirà que en mal dels maulets vindran altres dies que bufem bon vent. Quan més curt ens diguen, més perill tindran. Passeu-me la bota i seguiu tocant. Com a segona funció ens han arribat gent de València, de Bétera, i com a... bueno, que vingui gent de València és... ens dona una gran satisfacció. Llavors tornarem a fer unes dues o tres cançonetes per ells, ja que han fet l'esforç de venir. Moltes gràcies per el viatge i per donar-nos suport. Thank you.
Fidels, farem una d'este Fidels, si us sembla. La podeu cantar, és que no la sapigueu? La d'este Fidels. És el llatí. Que no la cantava a la missa. Allà a València suposo que també són perillosos. Sí, no? Me'l van aguantar una mitja. Me'l van aguantar una mitja que tenen un. Sí. Tant. Sí, cal el CIR. Ah.
anys no és això. Sembla mentida que aquestes cançons se van escriure fa gairebé 40 anys i que les estem cantant ara i que siguin la puta realitat. No era això, company, no era això. Oh. Ara sé que tothom porteu mòbil i no dubtareu a utilitzar-lo, o sigui, tagueu-lo, agafeu-lo amb les mans. Hi ha una funció que es diu llanterna. Paquets de l'espanyol, collons, paquets de l'espanyol. No. És així, és un vals. Això també us aneu calentant, perquè us fa una miqueta de fresqueta. Sí, l'estiu que ve haurem d'anar...
Segadors, l'himne nacional d'aquest punyetero país. Llavors aquí, Mas d'Enric, tenim tres normes. Gorros, sombreros, barrets, tot fora. Aquí els músics tenim els dits gelats, no patiu per tenir el cap gelat. No, per un ratet no passa res. A què fa fred, Mariano? De collons. Tot sigui per la república. Tot sigui. Recolló. Les tres primeres notes són per entonar. L'himne nacional s'ha de cantar ben entonat. I a la tercera estrofa, quan diem que és de Moli l'enemic, que és de Moli... Collons! Doncs au, aneu-vos a la casa.